ciudadanos. Muchas gracias. Gracias, señor Ponce. Tiene la palabra el señor Torro. Gracias, señor presidente. Señor presidente. Bueno, la verdad es que cuando uno llege tots els articles estos que el país ha anat realitzant al voltant de les estranyes operacions del senyor Burgui, ja no sap si estem veient una pel·lícula negra americana o una pel·lícula de Berlanga, no? Allò de l'escopeta nacional. De veres que és al·lucinant que en ple segle XXI es trobem amb aquest tipus de coses. I encara és més al·lucinant que quan es demanen explicacions sobre això, vostès vinguin i mos conten les pel·lícules que mos conten. De veres que no us agarra ningú vergonya d'això? La conjugació del verb dimitir la coneix el Partit Popular? Com és possible? Com és possible? Pregunto jo. Que parlant, si anem a 2011, vale? Dels 35 espais cinegètics que subhasten aquest any, 11, quasi un de cada tres, se'ls queda una empresa que suposo que legalment no, però bueno, és del germà del tècnic que informa els plans cinegètics. Jo, o llegis això i dius, no pot ser, serà que s'ha equivocat el periodista, perquè no té massa sentit això. No, doncs és de veres. Perquè a més li pregunten a la mestra, li toquen per telèfon i no diu res. Diu, no, tinc que parlar amb el meu jefe. I clar, quan veus qui és el seu jefe, el jefe que diu ell que és el director general del Medi Natural, dels Espais Naturals, que és un tècnic de conselleria. Però a la mestra és de Baersa. Se suposa que un tècnic de Baersa, el seu superior més alt és el director general de Baersa. Però resulta que no. Que resulta que aquest home depèn del servei de caça de la Conselleria de Medi Ambient i per tant el seu superior és el director general del Medi Natural. La qual cosa vol dir que Baersa està suplantant funcions públiques, funcions que haurien d'estar fent funcionaris. I clar, quan uno veu això, ja no li estranya res. Clar, ja no li estranya tots aquests xanxullos, no li estranya que es dupliquen els plans de caça, els plans cinegètics són iguals en diversos vedats, perquè clar, són els mateixos, si és que és Juan Palomo, jo me lo guiso, jo me lo como. Jo faig el pla, jo l'aprove, jo em quede la subhasta i després o arrenda als caçadors que m'han de pagar 10 o 12 vegades el preu que jo he pagat per la subhasta. Perquè clar, la subhasta és l'altra. I són uns preus que són ínfims. I damunt d'això es permeten el luxe, que això ja és el colmo, d'interpretar la llei com millor es ve a ells. En la història aquesta dels quarters, que no té ningú sentit això, o en la història de la caça major i la casa menor, clar, si és que té igual, vull dir, si al final són ells els que ho fan tot. Jo això puc entendre que pugui haver passat. Podria entendre que hagi passat davant dels ulls, davant dels nassos dels responsables polítics del Partit Popular. El que ja és el colmo dels colmos és que es denuncia això i no hi hagi ningú al carrer. Com toleren vostès això? Una de dos, o no és de veres, i això, si no és de veres, ho han de demostrar, estarà ningú del que ha parlat de son, ni els propis afectats han sigut capaços de dir que tot el que s'ha dit és fals, i si és de veres, vamos, algú tindrà que estar en el carrer en aquests moments, no? Perquè estem parlant d'una cosa que està denunciada des de fa més de 6 mesos. Concretament el tema dels plagis, dels plans de caça i dels arrendaments i tot això, de març. L'altra cosa, d'abril. Jo, vostès han fet un héroe en Baersa, s'han de fer de tècnics molt valuosos i de sinvergüences. Això és que ahir estan bé, no? A qui beneficien? Què tenen que amagar aquestes persones?
senyor Sánchez. Això és el que he d'explicar. Lo de més són tonteries que no aprofiten ni per a convèncer els seus. I com en realitat no m'he de tocar en 5 minuts, senyor president... Muchas gracias, señor Torró. Tiene la palabra el señor Castejón. Muchas gracias, señor.